Després d'un estiu treballant en les obres de l'edifici, el nou centre d'Alzheimer de Reus està gairebé enllestit per obrir les seves instal·lacions en les properes setmanes. La Fundació Rosa Maria Vivar és l'entitat que ha impulsat aquest projecte que, amb molta il·lusió, ha ensenyat a la ciutadania durant 3 dies en unes jornades de portes obertes. Hem donat un espai molt acollidor. És un centre terapèutic, com després us explicarem, d'estimulació cognitiva pels malalts d'Alzheimer, és a dir, no és una residència simplement, aquí se'ls estimula perquè la seva qualitat de vida millori. I també tenim una unitat de la memòria, que no és per malalts d'Alzheimer, sinó per persones que tenen problemes de memòria, com a conseqüència, per exemple, d'un ictus o un accident cardiovascular. Més d'un miler de persones han visitat les instal·lacions per tal de conèixer els diferents mòduls que integren aquest centre considerat pioner a Catalunya. Aquest nou equipament està gestionat per l'Associació Alzheimer de Reus i compta amb diversos espais per a usuaris amb diferent grau de demència. Una sala de fisioteràpia, els jardins terapèutics, una cuina-taller o un espai per l'estimulació sensorial són algunes de les zones més curioses d'aquest nou centre. L'associació d'Alzheimer fa 20 anys que treballem a Reus, la metodologia serà la mateixa, l'únic que aquestes instal·lacions ens permetran fer millor les teràpies no farmacològiques. Nosaltres les dividim en 3 grups, les emocionals, les físiques i les cognitives, i tenim un model retrogenètic, no? Que el que fem és que la persona, igual que una persona aprèn, doncs un malalt d'Alzheimer desaprèn, i intentem posar sempre l'èmfasi primer en la persona i després en la demència. Es calcula que cada 3 segons es diagnostica un nou cas de demència al món i des de la Fundació Rosa Maria Vivar i de l'Associació d'Alzheimer de Reus volen reivindicar la necessitat de crear més centres com aquest.